Què passa, penya? Avui m'he trobat a Vallfogona de Ripollès per córrer la Corriols de Foc. Corro la distància de 20 quilòmetres, la mitja, primera mitja que faig després d'un any d'haver-me lesionat, així que no sé com sortirà. L'objectiu d'avui és anar a buscar sensacions, res d'objectiu de temps ni res, l'únic objectiu és aquest, buscar sensacions i disfrutar. Així que, dit això, go! I never see the lights out. They get me overdrive. Fancy on a fast car. This is how you make me feel. Don't stress me now. I got the overdose. I'm feeling it in my bones. And if you say that I'm lying to you, this habit's a killing me. Comencem a pujar. Honestly, the problem is you. Déu-n'hi-do, quina pujadeta. Quilòmetre 122 positius, ens en falten 160 més o menys per arribar a dalt del primer cim, així que vinga. Falten 100 i poc positius més, ja he arribat a dalt, que la primera pujada són 300 positius, així que vinga. Estic entrant corredor, així que anem fent. Ja he recuperat les posicions encara que potser que em tardi, però bueno, anem fent. Mantinguem com unes 170 posicions i vinguem. Quilòmetre 10, 768 positius, ja estic al quadró més o menys a la cursa, a punt d'arribar al segon avituallament, no em pararé, estic vertint aigua, i bueno, vinguem. He tingut un petit susto d'una baixada, estic un petit mal gest, però bueno, no em fa mal, així que guai. Vinga, seguim. Començo a notar quilòmetres i desnivell acumulat ja, ajudant, Bueno, va, a mesura que vaig entrenant, m'aniré acostumant de nou a aquesta distància. Vinga, quilòmetre 12, ens en faltaran uns 8-9 i ja estem a meta. Bueno, ens acabem de perdre un bon tros, jo hi ha un grup que va per darrere, i si trobem els cintes, perquè si no hi havia cap cinta, veiem. Ja està, que m'he trobat, això està molt mal marcat, perquè baixaves d'una pista i curva tancada a la dreta. Podríem haver ficat una cinta al terra, així ja sabies que havies de girar cap a la dreta. Super mal marcat aquest tram. Tranquil·lament he perdut 4-5 minuts fijos amb aquesta pèrdua. Ja queda poc. Porto des del quilòmetre 15, que noto bastanta fatiga a les cames, és normal. Fa molt que no feia més de 15 quilòmetres, però bueno, va. Joder, porto des del quilòmetre 15, quasi mig fos, és normal. Feia molt que no competia més de 15 quilòmetres, i el quilòmetre 19, i portem uns 1000 i pico positius, així que és normal. M'han adelantat bastants ja, he tingut ja 2 passos més, s'ha com ja regirat el turmell a l'últim, però bueno, és normal, les cames tenen ja fatiga, així que controlant, i ja salto per arribar a meta. Ens hem parat en el tercer avituallament a carregar aigua perquè anava a 8, però bueno, va, seguim. Ja que estem a meta, he hagut d'afluixar ritme perquè m'estava agafant rampa en el bessó, m'ha marxat, però ara m'està agafant en l'isquio, però bueno, baixem ritme, vigilant, ja només ens quedaran 40 positius més i ja estarem. Portava anys que no m'agafaven rampes, puta fatiga muscular, però bueno, va, ja se sent la gent d'allà, i vinguem, som-hi. Vaig venir un rampat de cames.
Vinga, va, uns metres. Vinga, va. We're trying to match it, don't be sad if you don't make it up. You are full of Bueno, cursa finalitzada. Cap al tram final he patit com un cabró. Sobretot, tot ha començat a partir del quilòmetre 15, anàvem molt bé. I allà hem començat a venir una miqueta ja la fatiga. Cada cop ha anat una miqueta més, m'hem portat 3 sustos en el turmell degut a la fatiga. I ja quan estava arribant a meta, els últims quilòmetre i mig més o menys, han començat les rampes. Però bueno, tot i així, content, 2 hores 18. Posició encara no la sé, que us la deixaré baix. I bueno, espero que us hagi agradat el vídeo. Si és així, doneu un fort like. Sobretot, no oblideu seguir-me, que com ja sabeu, ajudeu un piló. I també tindreu les meves xarxes socials a baix per si em voleu seguir. Així que, fins la pròxima.